Molt bona nit, benvinguts una setmana més a la jornada Canal Terrassa Vallès. Com sempre, parlarem de futbol, d'hoquei, de waterpolo i d'altres disciplines i ho farem a Canal Terrassa Vallès i amb els nostres companys i col·laboradors, l'Àngel Cárdenas i el Joan Gutiérrez. Joan, Àngel, bona nit. Bona nit. A la jornada. I començarem parlant de futbol, començarem parlant d'un Terrassa que no aixeca el cap, que torna a perdre, en aquest cas, al camp de la Figueres. També parlarem d'hoquei, en aquest cas de la Lliga, la Divisió d'Honor Femenina, també del Campionat de Catalunya d'hoquei sala, i també hem de parlar de waterpolo. Com dèiem, parlem de futbol, d'aquesta derrota del Terrassa, Àngel, un partit on sempre va anar al darrere el marcador. De fet, un 3-2 ho diu tot. Semblava, jo anava seguint també pel Twitter i pensava, ep, i escoltant la ràdio deia, aquests remunten, vosaltres teníeu aquesta esperança, però res més lluny. Bueno, jo diria que el partit es va dividir en diferents fases, no? Una primera, amb un inici que, bueno, esperançador, perquè el Terrassa va començar bé, i vam veure fins i tot la millor oportunitat que va tindre per inaugurar el marcador, amb un cop de cap de Vinuesa, però després vindria una oportunitat del Figueres i a partir d'aquí pràcticament el partit va baixar en intensitat molt i molt. Anem a veure els resultats de la jornada, també la classificació. Després pararem atenció a la classificació, que deus on està el Terrassa a la posició i vull destacar algunes coses. Repassem però els resultats i la classificació d'aquesta tercera divisió, el grup 5è, 19a jornada, són aquests els resultats. Poble Mafumet 0, Europa 0, Olot 1, Rapitenca 0, Vic 0, Vilassar de Mar 2, Balaguer 2, Rubí 2, Palamós 1, Júpiter 1, Castelldefels 2, Gramenet 1, Manlleu 0, Montañesa 0, Sant Boià 1, Gavà 0, Vilafranca 1, Cornellà 2 i aquest Figueres 3, Terrassa 2. La classificació encapçalada per l'Olot amb 45 punts, segon el Cornellà amb 40, 39 en té l'Europa, que és tercer, i quart el Manlleu amb 33 punts. 10 punts menys el Terrassa, 12è amb aquests 23 punts, i a la part baixa Montañesa amb 16 punts, penúltim el Palamós, que és 19è amb 15, i el Cué, el Balaguer, amb 11 punts. Mirant la classificació, veient aquest Terrassa, 12è a la classificació, després de 19 jornades, l'objectiu del Terrassa era estar al play-off, dit per tothom. Jo veig ja gairebé impossible. No hi ha impossibles, però... Home, a veure... No ho sé. Jo ara... Ens hem de començar a mirar... Déu i de la frase. No. Però la paraula... No haurem de mirar avall, ara. Bueno, tocant de peus a terra, estem ara, després d'acabar aquesta primera volta, amb la mitjana per salvar la categoria justet. O sigui, aquests són els números. Una altra cosa és el que pugui passar a la segona volta. Tothom està parlant que la segona volta pot ser contràriament al que ha passat en els darrers anys i que sigui la volta millor que hagi pogut fer el Terrassa. Però és que ni fent la millor segona volta, jo crec que el Terrassa ho té molt complicat per la diferència de punts que hi ha, ja no només amb el quart classificat, que són 10 punts, sinó la quantitat d'equips que hi ha pel mig. Però és que, clar, el que tu dius, hem de mirar cap avall. Hem de mirar cap avall perquè els de darrere també apreten, evidentment voldran sortir d'aquesta situació, i el Terrassa ara el que ha de mirar és de sumar el més aviat possible els 45 punts. Jo partiria d'aquesta base. I amb la dinàmica que porta l'equip, la veritat és que està molt justet, està molt justet. I ahir, ja t'ho he comentat, vull dir, tres parts es podria... Però hi ha un per què? O és una tònica repetitiva? Bueno, jo li vaig preguntar fins i tot al tècnic d'aquesta irregularitat de l'equip, no? Bueno, un equip que va començar molt malament, que va ser cué durant moltes jornades. Després va aparèixer el miracle, perquè... Sí, va guanyar 4 partits consecutius, després 4 empats. Cal recordar que el Terrassa porta 8 empats, els empats penalitzen en aquesta lliga, només ha guanyat 5 partits. Bueno, són números que ho diuen tot, no? I té que millorar molt i molt i molt i molt. I la veritat és que jo ara, repeteixo, vull ser optimista, però a la mateixa vegada realista, i el que penso és que el Terrassa comença la segona volta a un camp molt difícil, a l'Europa, que és segon a la classificació, i que li posarà les coses molt difícils a l'equip de Miquel Carrillo. Tot el que no sigui sumar ara ja de 3 en 3, la veritat és que dona la sensació que tindrem que mirar cap avall. Mires l'alineació, Molís a la banqueta, després resulta que surt a la segona part i
autor dels dos gols. Carles Güell, que semblava que havia, doncs, de, bueno, després de l'últim partit, que podia ser un revulsiu o no, no ho sé. Bueno, és un jugador jove, li... tampoc se'ls hi pot donar la responsabilitat, jo, però... Jo li vaig preguntar... Céspedes a la banqueta, sí, no sé... Desapareix. Sí, jo li vaig preguntar, fins i tot, per l'entrada de dos jugadors molt joves, que ja ho vaig dir a la transmissió, que no era potser el millor moment, perquè l'equip estava perdent, si mal no recordo, 2-0, 3-0 ja... I la veritat és que bueno, sorprenentment, va ser el revulsió de l'equip. O sigui, tant Carles Güell com Juancho van aportar coses molt interessants, sobretot li va donar molta més velocitat a l'equip, molta més velocitat a l'equip. I, per altra banda, Molins, si juga allà on té que jugar, que és dins de l'àrea, fa mal, perquè a Molins a ningú se li escapa la qualitat que té. No? Jo crec que això va ser la principal... conseqüència de que el Terrassa fins i tot pogués remuntar el partit. Si més no, l'empat va estar molt, molt a prop d'aconseguir un hat-trick Xavi Molins, però bueno, al final ens vam quedar una mica amb cara de tontets per aquests tres gols que van encaixar amb una defensa horripilant. Anem a veure si et sembla imatges, les anem comentant, són imatges que ens han arribat. La qualitat, home, potser no és la millor, però creiem que almenys per aquelles persones que no es van desplaçar, tot i que es va organitzar un autocar, els mateixos aficionats ho van organitzar, hi havia força afluència d'aficionats al Terrassa a Figueres. Bueno, les primeres ocasions. Miguel Ángel, que va aturar un parell o tres d'ocasions molt clares, molt clares. Aquí tenim el primer gol. Minut 35. Sí. Otó, Marc Mas, però atenció a les facilitats defensives sí, del Terrassa. Una malentesa entre Grima i Miguel Ángel, deixen la pilota morta i el jugador del Figueres només té que empantar la pilota al fons de la xarxa. I aquí, a veure, la gran aturada de Miguel Ángel, sí, però, aquí... però és que es queden pràcticament Albert dormits. Albert Moñino. Sembla que és el Mallorca bé, no?, per això, des del Terrassa, amb aquests pantalons negres. Sí, o a l'Osasuna, vull dir, jo és la primera vegada que els he vist amb aquests colors. El tercer. No, aquest és l'aturada de Miguel Ángel abans del tercer. Aquí, de les poques ocasions del Terrassa que ja va tenir a la segona meitat, aquest cop de cap de Vinuesa. Però estava anul·lat per falta. Per falta, i aquí veurem el tercer gol. Entra per banda, com vol, com... Bueno, és que realment la defensa va estar... Lluís Crous, minut 57. La defensa va estar lamentable. Minut 57, 3-0 ja. Sí, sí. A partir d'aquí, Miguel Ángel. Miguel Ángel que estava al quart, al cinquè... Aquí, bueno, Miguel Ángel va estar una altra vegada... Bueno, Miguel Ángel aquesta temporada, almenys en aquest últim tram, és perdre's el barret. Ha guanyat més d'un punt... I aquí veiem el 3-1, obra de Xavi Molins, que l'enganxa allà dins l'àrea. Sí. Quan ningú s'ho esperava, que havia sortit al segon temps, recordem a Xavi Molins. Sí, va sortir al segon temps. I res, al minut 66 aconseguiria, 5 minuts més tard, al 72 aconseguiria aquest 3-2. Sí, dins de l'àrea. I encara, com dius tu, Àngel, va tenir a Terrassa ocasions per fer el... Sí, aquí va tindre alguna més, de nou Xavi Molins, una aturada, i aquí Montoro no està encertat amb la segona rematada. Montoro que va treballar molt, però no va estar encertat de cara a la porteria. I Vinuesa de cap. I Miqui Carrillo, què deia? Bueno, Miqui Carrillo... Últimament la veritat és que jo entenc que a vegades els entrenadors diuen allò que els interessa i els hi convé, no? però que també penso que a vegades veiem partits diferents, no? Ell diu que li va agradar l'equip de la primera part. A mi em va agradar... Per anar amb un 3-0, gairebé un 2-0. A mi em va agradar els 5 o 10 primers minuts, no? Després de l'acció de Vinuesa del cop de cap, vull dir, és que el Terrassa va desaparèixer i el que està lamentable és el centre del camp. Vull dir, és que Joan, o sigui, no té regularitat, igual apareix que desapareix. Roca, la veritat és que jo penso que després de la seva actuació amb el primer partit que el vam veure davant del Girona, tots pensava que jugaria de la mateixa manera, però és que o juga de mitja punta o juga en un altre lloc. No ho sé, vull dir, jo crec que hi ha masses dubtes, potser, quan es tenen que fer els canvis, no? I ahir, bueno, al final, perduts per perduts, li va donar entrada als dos nanos i jo crec que Juancho, sobretot, per banda, va estar molt bé. Barrientos i Pugui els van canviar perquè realment no van estar a l'alçada. Però entenc que aquests nanos estan
precisament per això, per tenir els seus minuts, les seves oportunitats, sí. No són ells qui han de trobar. És que jo la idea, no? David, jo tinc una idea, vull dir, jo tinc una idea del que té que ser el futbol de la tercera divisió. Futbol de la tercera divisió, a veure, jo amb tots els respectes, jo no tinc res en contra dels veteranos, ni molt menys, perquè crec que un equip a la tercera divisió necessita veteranos, però evidentment en un projecte a dos o tres anys vista tens que tindre sis veteranos i la resta té que ser gent jove. O sigui, no podem estar amb un equip que s'acaba cada temporada, perquè acabarà aquesta temporada i vindrà una altra vegada les renovacions, gent, bueno, sí, gent experta, però gent experta, la justa i bona. I acabo amb una pregunta. Ara el Terrassa és 12, amb aquests 23 punts. Home, aquí no tirem coets, tant de bo ens equivoquem, però sembla clar i tot fa indicar que el Terrassa acabarà la Lliga en aquesta zona de ningú. És que... Això és el més probable. Lo trist és que estem al mes... Per tant, no s'haurà complert un objectiu. I el problema és que estem a principis de gener i ja estem parlant d'això. I queda clar, o està bastant clara, la posició del Terrassa final. Sí, no, és que la sensació que tots plegats tenim... No tens ni uns mals resultats com per estar baix, ni ara et pots canviar projecte per voler anar amunt, perquè no hi arribaràs. Això, el trist és que estem al mes de gener, fins i tot ahir, a l'acabar el partit, bueno, una imatge que no la podem veure, però era la imatge del reflexe del que pensa l'afició. L'afició, quan va acabar el partit, van muntar la seva barbacoa particular, per dir-ho d'alguna manera, allà al costat del camp de Vilatenim, i bueno, per passar-s'ho bé, perquè ho deien, no? És que ja no venim, o sigui, ja venim mentalitzats de que podem veure el que estem veient, no? Però intentem de passar-ho bé perquè el futbol ja no ens dona més, o sigui, jo crec que l'afició del Terrassa tampoc es mereix això, vull dir, que facin un sacrifici, que viatgin, que facin 300 quilòmetres en autocar, per després marxar decebuts, amb cara de tontets, tots plegats, doncs, bueno, entenc que la millor algú podria entendre que si estaven celebrant la derrota. No, ni molt menys. O sigui, el que passa és que arriba un moment que la gent intenta passar-s'ho el millor que pot, no? I jo crec que ahir estava perdent 3-0 i la gent estava animant. És que estaven animant, i Terrassa, i vinga, i som-hi. Quan et queda, Joan, suposo que estàs d'acord amb això. És a dir, que deia abans l'Àngel, assegura la permanència, anar fent una lliga més o menys decent, si se'n queden alguns partits positius que la gent disfruti, bons partits a l'Olímpic, i a pensar en la propera temporada, i a continuar el projecte. És que, clar, tenint en compte de la situació que es viu, potser sí, aquest seria el treball a fer, no? O sigui, intentar de començar a mirar ja de cara a la propera temporada i... Pensant en assegurar la categoria i fer uns bons partits a l'Olímpic, que són de peu més. I un projecte. És que no tenim projecte. No hi ha un projecte. Aquest no és un equip de projecte a 3 anys vista, ni molt menys. O sigui, no hi ha un projecte. I crec que, bueno... El projecte a priori estava amb Miqui Carrillo, no? Per 3 anys. Sí, sí, però a veure, quin projecte... A veure, amb tots els respectes, i torno a repetir, o sigui, jo no... És que vull jugar amb el pa de ningú aquí, ni de veteranos ni de joves, però és el futbol, això és futbol. I el futbol, o sigui, si tu fas un projecte creïble, David, no ens enganyem. Àngel, el proper partit, també fora de l'Olímpic... El camp de l'Europa, segon classificat, bueno, caixa o faixa, vull dir, i els empats no valen ja pràcticament, perquè penalitzen, o sigui que, bueno... Si s'ha perdut aquest per guanyar el següent, els hauran sumat més punts que nosaltres. Jo no sé la paciència del president o del director esportiu o de l'afició. Aviam, si s'ha aguantat el que es va aguantar a principi de temporada... Sí, no? Si el Real Madrid està aguantant a Mourinho, doncs el Terrassa per què no pot aguantar a Mourinho? A més, jo penso també una cosa, que ell tampoc no té la culpa, es té que compartir, perquè ell ahir no jugava de defensa, Miqui Carrillo, jugava la seva defensa, i Miqui Carrillo els va broncar 3 o 4 vegades perquè és que semblava que portaven ploms als peus, no? Deixem la tercera, anem a parlar i a repassar la primera catalana, repassem resultats i classificació, nova, en aquest cas, derrota del Sant Cristóbal, al camp del Farners, Farners 3, Sant Cristóbal 1, Granollers 2, Avià 2, Peralada 2, Gramenet B 0, Montcada 2, Sant Cugat 2, Sant Quirze 4, Mollet 0, Horta 2, Guíxols 1, Vilassar de Dalt 3, Ripollet 1, Cerdanyola 1, Lloret 2 i Masnou 3, La Jonquera 1.
En la classificació, líder Cerdanyol amb 32, segon la Via amb 30, tercer el Farners amb 26. A la part baixa, Cué, el Sant Cristóbal amb 15 punts, els mateixos que el penúltim, que és el Ripollet amb 15. El 16è, el Vilassar de Dalt amb 18, 15è el Sant Quirze amb 18 i 14è la Grama B amb 19 punts. Aquí sí que la cosa està complicadeta, però bueno, encara no n'hi ha molts punts. Bueno, continua estar la cosa apretadeta. Aquí la classificació... Enganya la posició, clar, però no tant els punts. Pensa, el Sant Cristóbal és QE, té 15 punts, però és que em sembla que el 7è o el 8è té 21, o sigui... No hi ha tanta hi ha diferència. 12 equips són dos separats, exactament, per dues victòries, no? I en aquest cas, també, evidentment, el que es quedi enrere, o sigui, serà el que patirà, no? O sigui, que ara està en un moment... comença la segona volta i bueno, i caldrà veure quina és la reacció dels equips amb la segona volta. Bueno, que el Sant Cristóbal li resta l'últim de la primera volta, que és el diumenge a les 12 del migdia a casa davant del Granollers. Anem a gols, per cert, els tres gols del Farners van arribar doncs, similar als del Terrassa. Al minut 59 el Farners ja guanyava per 3-0, en aquest cas Rubén Ruiz va retallar diferències al 72 marcant el 3-1, però no va ser suficient. Dit això, deixem el futbol, anem a parlar d'hoquei, repassem la divisió d'honor femenina d'hoquei herba, sí. Repassem resultats i classificació i expliquem una mica on va anar la jornada. Resultats i classificació són aquests: Agara 6, Sardinero 0, Atlètic 1, Real Societat 2, Universitat de Sevilla 1, Club de Campo 2, Alcalá 1, San Pablo 3, Taburiente 1, Junior 2, 1 i Terrassa 2, Polo 7. Classificació, no hi ha canvis a la part de dalt, amb Real Societat amb 26, Club de Campo 24, San Pablo 23 i Junior amb 22. Aquests quatre jugarien al playoff pel títol. 6è, Atlètic i 7è, Club Agara amb mateixos punts, amb 15. Atenció amb aquest Terrassa, amb 9 punts a un dels jocs de descens que en té, que està al Taburiente amb 8 i l'Universitat de Sevilla amb 0 punts. Mirant aquests resultats i veient les imatges que nosaltres lògicament tenim, dos partits, Club Deportiu Terrassa Polo, Atlètic Real Societat, en aquest cas derrota per tots dos equips, precisament del que no tenim imatges el que va guanyar. Sí, l'Agara Sardinero, un partit plàcid, contundent, el 6-0 aconseguit pel Club Agara al Pla de Bonaia davant el Sardinero, però anem a veure imatges d'aquests dos partits, aquestes dues derrotes que van patir tant Terrassa com Atlètic. Veiem imatges del partit de les Pedritxes, un Terrassa que s'està acabant la competició regular, la fase regular, s'està complicant les opcions de permanència al conjunt d'Alejandro Llavarrena. De fet, es va sentenciar el partit a la primera meitat, que va acabar amb 1-4 favorable al Polo, i de fet el Polo va arribar a col·locar-se 1-7. Aquí veiem, per exemple, el cinquè gol, obra de Rosalí Gertz, i després dues dianes més de Maria Briones, que van situar aquest 1-7 en masses concessions defensives del Club Deportiu Terrassa, que només va poder marcar mitjançant Marta Folk al final del primer temps, i en penal corner Chantal Giné, que va aconseguir el 2-7 favorable al Terrassa, que ja dic que ha de vigilar, que veiem en aquest penal corner el gol de Chantal Giné, que només va servir per col·locar aquest 2-7 en el marcador. A Can Sales doncs visitava el líder, la Real Societat, el conjunt d'Oriol Fèlix. Un Atlètic que va començar guanyant amb aquest gol que veiem de Georgina Terrés, aprofitant aquest refús de la portera de la Real. Això era el minut 12, però en el minut 15, en un gol que van reclamar com joc perillós a l'Atlètic, marcava Lucía Correa, era l'1-1, i ja en la segona meitat, amb un gol d'estroc, Patricia Maranya va aconseguir l'1-2, un resultat possiblement una mica injust perquè l'Atlètic va mereixer com a mínim un empat en aquest partit. Doncs després del partit, qui feia la seva valoració és Alejandro Llavarrena, el tècnic del Club Deportiu Terrassa, que per cert, escoltin les declaracions perquè són tòpics, de tots els entrenadors, és igual a l'esport, és igual a la disciplina, perquè en el seu cas diu, home, no vull dir que el Polo va arribar 8 cops i va marcar 7 gols, però dic que va arribar 8 cops i va marcar 7 gols. Escoltem a Llavarrena. Sí, se rompió el partido muy rápido, a los 9 minutos creo que ya íbamos 3-0, y bueno, condiciona todo lo que puedas plantear o hablar después del resultado final, ¿no? No hemos estado bien desde el minuto inicial, ¿no? Hemos dado ventajas defensivas,
sobre el resultado también sería injusto decir han tirado 8 veces y marcado 7 goles, pero la realidad indica eso, ¿no? Han tenido la pelota del pueblo mucho más que nosotros, pero ha llegado 8 veces, ha marcado 7 y eso condiciona, ¿no? Cuando vas y no marcas y te llegan y te marcan, realmente te rompe en todos los aspectos, ¿no? Tanto deportiva como moralmente. Sí, lo que queda es seguir trabajando, ¿no? Este es un resultado abultado, pero bueno, está dentro de las posibilidades y hay que seguir trabajando porque esta lucha es semana a semana y todo suma, así que de aquí tenemos que sacar algo para que podamos seguir creciendo, ¿no? Això pel que fa en categoria femenina. En categoria masculina doncs no hi ha lliga, no s'ha reemprès la lliga, però sí que hi ha hagut campionat de Catalunya de sala, ja hi ha semifinalista, Joan. Sí, de fet ja s'estan celebrant les diferents tornejos en les diferents comunitats autònomes i pel que fa al campionat de Catalunya d'hoquei sala, que va començar aquesta setmana al pavelló de Can Sala, ja al pavelló del Club Egara, i pràcticament sense sorpreses. L'Atlètic estarà en la semifinal, també estarà a la Gara, al Polo, i possiblement al Vallès també. Aquí possiblement entre Polo i Terrassa, a veure quin era el quart semifinalista, finalment el conjunt de Barcelona que hi serà en aquesta semifinal, que començaran dissabte. L'Atlètic va guanyar bé, va superar per 6-3 la Gara 35, per 7-2 al Polo i per 4-7 al Club Deportiu Terrassa, quedant primer de grup. Segon va quedar el Polo, que en el duel, en el partit que decidia el segon lloc amb la Gara 35, va acabar guanyant el conjunt de Barcelona per 5-4. Pel que fa al grup B, també veurem imatges del Club Gara, que també ha fet ple de victòries, el conjunt de Ramon Rius, guanyava els 3 partits davant de l'Atlètic 52-5-1, 7-2 a l'EXC, i el Vallès per 6-7. Aquí veiem imatges d'aquest partit entre Gara i Vallès, que va ser molt disputat i que se va acabar emportant el conjunt del Pla de Bonaire. La qual cosa, definides semifinals, dissabte a partir d'un quart de 5 de la tarda, Atlètic-Vallès, duel terrassenc entre dos equips de la mateixa entitat, a 6:15 la segona semifinal entre Gara i Polo. Els vencedors de les dues semifinals jugaran la final el diumenge a 1 de la tarda al pavelló de Can Sales. Doncs fet el repàs al món de l'hoquei, ens anem al món de l'aigua, parlem de waterpolo, repassem els resultats i la classificació a la divisió d'honor masculina, 12a jornada, partit de tràmit per la Connotació Terrassa, que es va imposar, com poden veure, per 7-14 a l'Helios, la resta de resultats, Atlètic Barceloneta 16, Montjuïc 2, Mataró 5, Connotació Sabadell 9, parlarem algun dia de Connotació Sabadell perquè déu-n'hi-do l'enrenou que tenen al club i veurem com afecta això a l'equip. De moment sembla que relativament bé després d'aquesta victòria van al Mataró. Més resultats, Real Canoe 13, Mediterrani 12, Catalunya 8, Barcelona 9 i Navarra 10, Sant Andreu 9. A més aquest Helios, Connotació Terrassa de 7-14. La classificació, líder el Barceloneta amb 36 punts, segon el Sabadell amb 30, els mateixos que el Terrassa, que és tercer, també amb 30. Quart, el Connotació Barcelona amb 24, a la part baixa, desè el Mataró amb 13, 11 l'Helios amb 3 i el Cué, aquest Montjuïc, amb 0 punts. Només dues coses comentar respecte al partit contra l'Helios, evidentment, com una victòria del conjunt de Dalinar, que s'enfronta dimecres, aquest dimecres, al Mataró, en partit de Lliga, s'avança perquè el proper cap de setmana hi ha el Campionat de Catalunya Open a les instal·lacions del Club Natació Terrassa, en la qual cosa per la disputa d'aquesta competició s'avança a la jornada de waterpolo pel que fa al Club Natació Terrassa a partir de 8:45, Terrassa-Mataró, partit a la piscina de l'àrea olímpica. I també repassem la divisió d'honor femenina de waterpolo. Són aquests els resultats. Mediterrani 11, Connotació Sant Andreu 7, Concepción 8, Terrassa 12, Moscardó 11, Dos Germanes 8, La Latina 8, Saragossa 10, Waterpolo 98, 5, Sabadell 26, i Navarra 5, Sabadell 26, i Sant Feliu 4, Mataró 19. La classificació, líder el Sabadell amb 27 punts, segon el Mataró amb 22, tercer el Madrid Moscardó amb 19, i quart el Saragossa amb 17. Sisè, aquest no competició Terrassa, amb un partit més amb 15 punts, i a la part baixa, doncs Sant Feliu, el Concepción i el Navarra amb un punt. Destacar, a més de la victòria, a falta de dues jornades perquè acabi la primera volta, el Club Natació Terrassa ha aconseguit la classificació per la Copa de la Reina. És la primera vegada que l'equip femení de natació aconsegueix aquesta classificació. És segurament l'objectiu secundari, el principal és la permanència, però passi el que passi, amb la veritat, ha guanyat el Dos Germanes de Sevilla en natació i serà aquest mes de març a Sant Feliu, que és l'escenari d'aquesta Copa de la Reina, la piscina del Club Natació Sant Feliu, en la qual cosa podrem veure el conjunt de Xavi Pérez en aquesta Copa de la Reina.
Una molt bona notícia. Per acabar, explica'ns aquest acte de la mitja marató, aquest audiovisual que es va presentar al Centre Cultural. Per cert, una mitja marató de Terrassa que queden dues setmanes escaig, menys de dues setmanes. Arrenca el 27 de gener i el que es va celebrar divendres al Centre Cultural és un acte solidari organitzat per l'Associació Esportiva Mitja Marató en benefici de l'Associació de Famílies de Nens i Nenes d'Etiòpia. El que es va voler és donar a conèixer la precària situació que viu aquest país d'Etiòpia, gran productors d'atletes de fons de primer nivell. Es va passar un documental, Town of Runners, ciutat d'atletes, i es va explicar la història de superació i esforç de dues atletes etíops que lluiten per sortir de la pobresa a través de l'atletisme. Després va haver-hi una taula rodona amb fisioterapeutes, amb metges relacionats amb el món de l'esport, nutricionistes, exatletes, per parlar també de la preparació de l'atletisme de fons d'aquesta mitja marató. En parlarem la setmana que ve d'aquesta marató, ens encararem la recta final per aquella setmana. Ja es comença a veure molta gent corrent per la ciutat de Terrassa, ja preparant aquesta mitja o, en tot cas, aquesta cursa de Santi Centelles de 5 quilòmetres. Àngel, gràcies. Fins a la setmana que ve. Joan, el mateix. Nosaltres acabem aquí, no tenim més temps. Tornem el proper dilluns amb alguna que altra novetat. Ho explicarem el proper dilluns aquí a Canal Terrassa. Vallès, que vagi bé. Bona setmana.